Segon torn de comunicacions. Mentre aprofite per fer la presentació de David Molinos de l'associació Amics de Palanques. La seva comunicació versa entorn al projecte Ceratobosc. Vivim en una província, els que som d'ací de tota la vida, jo crec que tenim tendència a no valorar-lo. Jo crec que, com moltes coses en la vida, n'hi ha que eixir, veure el que n'hi ha per allà, per després quan tornes dius, uf, i quan més aprofundisses en coneixements, més t'adones de les coses, no? Bueno, vivim en una zona privilegiada, ¿vale? En recursos, en paisatge, en patrimoni, bueno, un patrimoni immens. I n'hi ha, la majoria del patrimoni està molt reconegut. Jo crec que en això s'ha fet una bona tasca. ¿Vale? Ahí teniu pues, coses emblemàtiques, que si els dinosaurios, vull dir, i n'hi ha també un patrimoni natural, com això, per exemple, el barranc dels Horts, que ahí tenim una col·lecció d'arbres centenaris que és una cosa extraordinària, ¿vale? Bueno, que tenim moltes coses i les valorem i les reconeixem com a valuoses i de més. Bueno, la taronja forma part, és un arbre que ve d'Àsia, però forma part de la nostra essència com a valencians, ¿vale? Encara que el taronger li ha llevat molt d'espai a la garrofera, no? Que és el nostre, de la que parlarem avui un poquet. Bueno, més exemples del patrimoni que tenim i que este patrimoni està prou valorat, ¿vale? Uf, se veuen un poquet rares les diapos. No, ho dic perquè pareix que... Bueno, jo no vull entrar en polèmiques, però així tenia un patrimoni que s'ha fet últimament en un cost bastant... Bueno, i ara, malgrat tot, el que vinc a reivindicar així, o el que venim a reivindicar com l'Associació d'Amics de Palanques, que és una associació de caràcter socioambiental, podríem dir, no? Perquè a vegades te diuen ecologista, ui, mare, ecologista avui en dia, és quasi, depèn qui t'ho diu i tal, és un poquet... Bueno, aleshores ja coneixeu, i per la temàtica, esta escorça a mi me recorda molt a un altre arbre, molt forestal, però és clavar, o sigui, la corfa de la nostra garrofera jove, jo vos faig la pregunta al revés, vos recorda alguna planta, este tipus d'escorfa? Ah, no se veu res? Bueno, pues si no se veu res, bueno, ahí se veu la soca d'una garrofera, ¿vale? La soca que no està encara envellida, però sí que se veu ahí unes soques ahí mig seques. Bueno, este patrimoni, malgrat, i repetisco, que ara està de moda la garrofa, i està de moda la garrofera i tot, bueno, i està molt bé això, però així venim a denunciar, podríem dir, un abandonament de lo que és, que no és que tingui la culpa ningú, és un procés que d'alguna manera és inevitable, en part. Però una vegada sent conscients sí que tindríem que posar-li solució, perquè és una pèrdua molt gran. Bueno, no se veu molt bé, no? No se continua sense veure's molt bé. Bueno, estem perdent el patrimoni per això, per l'abandonament d'uns camps que en el seu moment estaven al límit de la rentabilitat, ja no dic econòmica, sinó energètica. Jo moltes vegades veig bancals a puestos que dic tota la faena, tota l'energia que van invertir ahí, no la van recuperar mai. Ho van fer per convicció o per no estar de braços creuats, però no van recuperar mai, ni en productes, ni en energia de la que van involucrar ahí. Bueno, la superfície de la garrofera abans era molt gran, ara hem perdut moltíssim. De fet, n'hi ha les estadístiques del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació de l'any 96, parlen de que n'hi havia 71.000 hectàrees en cultiu, en l'any 96. I així tenim, ara veureu per què, som molt responsables els valencians, els borriolencs també, i els de Castelló de la Plana, són molt responsables d'esta degradació de patrimoni, perquè d'aquestes 71.000 hectàrees, imagineu-se, una hectàrea ve a ser com un camp de futbol, més o menys. La comunitat valenciana té el 58, pràcticament el 60% d'aquesta superfície està en la comunitat valenciana.
els catalans tenen un 17% i en Balears un 20%. Els Balears ens porten prou d'avantatge en el tema de... Bueno, és que sí que és una pena. La degradació fonamental de la que parlo jo és que la garrofera és una planta molt frugal, molt resistent. Els que controleu del tema, que sou llauraors o teniu relació, sabeu que, per exemple, si deixeu de llaurar... Com anem de temps? Tu me vas soplant, Vale. L'amelers i el dicen de llaurar sabeu que en el temps decau ràpidament. Però la garrofera no. La garrofera és una planta a muntó forta, és molt frugal i per això encara podem salvar algunes per collir-ne de garrofes ara. El problema és que té un enemic implacable. I si me deixeu gastar la llicència d'aquest enemic, i és el pi blanc, perquè tota la vegetació mediterrània és molt agressiva i molt tenaç. Agressiva en el bon sentit, que està a patir unes condicions molt severes i aleshores és molt forta. Tota la vegetació mediterrània, per exemple, quan la porten fora del seu hàbitat, se comporta molt agressivament. Això que ens diuen moltes vegades, ai, no plantes espècies de fora perquè aleshores això pot desplaçar... Bueno, en el cas de la vegetació mediterrània no és així, més bé és al revés. Tu quan portes vegetació mediterrània fora del seu hàbitat, per exemple a Sud-àfrica, a Austràlia, aquesta vegetació per aquest caràcter adaptatiu tan fort se comporta agressivament i pot donar lloc a colonitzacions no desitjades. Però normalment al revés no és. Vull dir, plantes de fora, i sobretot que siguin comestibles, que les plantes així i puguen desplaçar les altres, no. Però bueno, anem a centrar-nos. Sabeu que la garrofera, per exemple, no és una planta nativa. Per favor, que alce la mà qui pensa que la garrofera és nativa. Ara ja he dit això i ara... No, però no passa res. És molt fàcil creure-ho, perquè jo també ho creia, no? Però la garrofera ve de Síria, de lo que avui és Síria, i la van portar fa milers d'anys. Per això el títol de la meva ponència és un llegat mil·lenari. Diguem, antigament no se plantejaven si desplaçaria aquestes coses que entrem ara, no? Un poc frívoles me plantejaria jo també. Però bueno, aleshores, imagineu-se l'esforç dels avantpassats per portar una planta que era de fora, expandir-la al màxim per una pura necessitat, una pura necessitat, no n'hi havia un altre condicionament. Però bueno, ara ja la tenim així, benvinguda, és un regal impressionant. Alguna frase gran d'algun llibre se me va quedar gravant el seu dia perquè diu el millor regal que se li pot fer a un poble és un cultiu. Això és lapidari, a banda de ser lapidari, és una veritat impressionant, aplastant. El millor regal que se li pot fer a un poble és un cultiu. I per això l'Associació d'Amics de Palanques portem tants anys calfant-nos el cap i embolicant el credo en espècies que no sempre són d'ací. Vale, gràcies. Aleshores, anem ja... Vull dir, ja hem avançat molt. Nosaltres diem, el projecte Cerato Bosc és, com diu el nom, el bosc de les garroferes. I això pareix una tonteria i si ho penseu, adonar-se i donar-li l'entitat a aquest tipus de... Ja no és cultiu, és zones que estan al voltant de tot Borriol i tota la zona de litoral. Mireu si tenim bancals i la majoria, si se fixeu, estan poblats per garroferes. Però ahí està l'enemic, anem a posar-ho entre cometes, jo soc enginyer forestal i els pins me'ls estimo molt, però n'hi ha que dir les coses com són. Entre el pi i la garrofera, sobretot en terreny abancalat, no tindríem que tindre dubte. I això jo intentaré sensibilitzar-vos, al igual que he fet en els polítics, en els que he tingut l'oportunitat de comunicar-me, en els tècnics i tal. O sigui, el bancal és una obra humana que va costar a muntó d'esforç, a muntó d'energia, molts jornals, moltes contractures, molts mals d'esquena i tot això, imagineu-se des de fa
Imagineu-se que la Garrofera està així des de fa més de 1000 anys. En temps de Jaume I ja l'anomenaven, o sigui, vull dir que si dic 1.500 anys tampoc me quedaré curt, ¿vale? Vull dir, el transformar el territori a aquest nivell, sense maquinària i tecnologia com la que tenim ara, és una obra titànica. I damunt, la majoria de garroferes, encara que les veieu en el puesto més inaccessible, i sobretot si està dins d'un bancal, són varietats selectes. Són varietats seleccionades. O sigui, imagineu-se l'esforç, fer el bancal, posar l'arbret i possiblement després empeltar-lo. Vull dir, qui ha tocat el tema d'empeltar en el món agrícola, nosaltres és que l'hem tocat en un altre camp, que és el tema d'empeltar pins, que això és ja la quadratura del círculo. És molt difícil. Empeltar agrícola és més fàcil, però encara així comporta la seva dificultat. Però ara imagineu-se, totes les garroferes que veiem per ahir en bancals són varietats selectes. Moltes les anem a perdre sense conèixer-les, així de clar. I, bueno, tornem. L'únic que necessitem és ser conscients que això és un ecosistema generat per una planta que ha vingut de fora, però això no té... Les plantes, jo sempre dic el mateix, les plantes no saben de política ni saben de països. Les plantes fan el que poden per adaptar-se i viure, no? Aleshores, penseu que tot aquest patrimoni l'estem perdent perquè simplement ho ignorem, perquè no sabem ben bé, no sabem el valor que té això, ¿vale? I recordeu que sempre estic parlant de garroferes que no estan en producció, i és que tampoc cal, no cal. La garrofera, només pel fet de la planta en si, ja és un patrimoni que n'hi ha que conservar. Complisqui una funció productiva o no, ¿vale? És que ara, claro, ara està de moda i és molt fàcil parlar bé de la garrofera. Però no sé si estic arribant i vos estic transmitint el que vull dir. L'ecosistema del ceratobosc, que és una paraula que hem inventat nosaltres, cerato, que vol dir, sabeu que la garrofera, el nom en llatí és ceratònia, ¿vale? Pues aleshores vam agarrar ceratobosc, perquè en realitat és un ecosistema superproductiu. Penseu que inclús totes les pudricions que té la garrofera, això és ideal per a la nidificació de moltes espècies d'avifauna. Després, si la producció de la garrofera no se collís i cau en terra, fertilitza el terra d'una manera extraordinària. I els científics diuen ara, que jo me vaig quedar sorprès, que malgrat que la garrofera és una leguminosa, i sabeu que les leguminoses fixen el nitrogen atmosfèric en uns nòduls que tenen a les arrels, fan una simbiosi en unes bactèries que són capaços de fixar el nitrogen atmosfèric, ¿vale? Bueno, doncs diuen que la garrofera no fixa de nitrogen. Bueno, no vaig a posar en qüestió, o fixen molt poquet, vull dir que com a planta per a fertilitzar no servís. Amigo, però si contem la producció de la garrofera encara que estigui en un puesto roïníssim i produïsca molt poquet perquè ni se treballa i està en competència en tota la vegetació mediterrània, quan aquesta producció cau al terra, sí que està fertilitzant el terreny. Està fertilitzant-lo i en nitrogen, ¿vale? I això no ho diuen els tècnics, els que han fet els estudis de la garrofera. Ho dic jo perquè ho hem comprovat. A vegades fins a 1 quilo per any, 1 quilo de nitrogen per any fixen al terreny. I després fixeu-vos una coseta. Quan aneu per ahí i veieu els bancals abandonats, perquè sobretot el ceratobosc tindríem que conservar-lo on està, on sigui menester posar-la en producció, doncs se posa. Que sigui rendible, però si no és rendible perquè està ja a fer la mà de la muntanya i no n'hi ha pistes, i fer les pistes va costar més l'espart que l'escurar, doncs això és ceratobosc, conservem-lo. I què necessita el ceratobosc? Lo primer, torno a repetir, que siguem conscients de tot el que n'hi ha darrere i aquest esforç que té. I després... Ja, vale. Bueno, i després és aprofitar aquesta biomassa en excés, perquè si no, què passarà? Dieu-me vosaltres. Què passarà si no posem en vereda, a mi m'agrada gastar la paraula, pacificar el bosc? Què passarà? Efectivament, això és que són coses tan de pes. Si no ho fem nosaltres, ho farà el foc. Si no gestionem nosaltres, ho farà el foc. Ja podem destinar recursos a l'extinció i a la prevenció, que no ho pararem i ho perdrem tot, perdrem
el pi, la garrofera i el bancal. La vegetació mediterrània, a més, és molt cuca. El que vos deia abans, creix al costat de la zona fertilitzada, que fertilitza la garrofera, i xupa aquest nitrogen i té uns creixements. El pi, la deprede, vamos, és una paraula que gasto. El pi deprede la garrofera, ¿vale? La garrofera hi portarà més de 60 anys i el pi potser té 25 i mira, ¿vale? És una mena de parasitisme, ¿vale? Però sí que vos diré què estem fent nosaltres com a associació a favor de reivindicar aquest ecosistema. I per què diem és un nou ecosistema? Perquè l'ha generat l'home. Vull dir, vam portar les garroferes, les vam cuidar fins que vam poder, després se van quedar abandonades, ara ve la vegetació mediterrània, sobretot el pi, perquè les altres no competeixen tan agressivament, i fota la garrofera. El que no pot ni les sequeres, ni les gelades del 56, ni totes les calamitats climàtiques que hem patit fins ara, ho està aconseguint el pi natiu, el pi blanc, i això no ho podem tolerar. No hauríem, en un poquet de visió crítica, o en un poquet se veu que això està fora de lloc i tenim que pacificar el bosc perquè si no, torna a dir, què passarà? Vindrà el foc i ho gestionarà d'aquella manera. El concepte clau, torno a repetir-ho perquè me digueu, que pesat que eres i marxa ja. És un nou socioecosistema, el ceratobosc, el bosc de garroferes, que és d'una riquesa impressionant. I ja l'últim és, nosaltres ho estem gestionant a la nostra manera. Nosaltres hem fet un poquet de prospeccions i hem vist garroferes de molts anys, no necessàriament que no estiguen en bon estat, sinó que siguen velles, hem triat aquest criteri. El que fem és fer una tallada per a que la planta, donar-li un poc d'espai per a que se perpetuen el temps.